Junts pel Sí, la coalició de Convergència Democràtica de Catalunya, Esquerra Republicana de Catalunya i les entitats sobiranistes creu que les pensions no només estarien garantides en una Catalunya independent, sinó que amb la voluntat política necessària podrien augmentar i millorar-se. La formació ha ofert una xerrada aquest dilluns a Can Oriol per intentar donar resposta a un dels dubtes més habituals quan es discuteix sobre un possible estat propi. Segons els ponents, la taxa d'ocupació catalana és millor que la mitjana espanyola i històricament hauria registrat més superàvit o menys dèficit que el conjunt de l'Estat. Això suposaria, segons Junts pel Sí, una garantia de cara a les pensions d'una Catalunya independent. Quan ens diuen si les pensions a Catalunya es podrien pagar o no, sempre quan ens comparem en relació a les pensions que té Espanya, sabem del cert, perquè les dades ho diuen, que hi ha una millor taxa d'ocupació, una major activitat, més gent treballant, i pel fet de ser una economia productiva i que hi hagi més gent treballant, és evident que seria un sistema de pensions sòlid, més sòlid que el que no pas pot tenir en aquests moments a Espanya. No? La pregunta no és només si podem pagar les pensions, que les podem pagar, sinó si som capaços de tindre millors pensions. I com a mínim hi ha quatre coses que podíem tindre millor. Podíem tindre unes pensions que creixessin segons els preus del consum de Catalunya. Podíem tindre un sistema de pensions que resolgués un dels principals problemes que tenim, que és la pobresa entre les dones grans que viuen soles i que el sistema espanyol no ha sigut capaç de resoldre. O podríem resoldre la problemàtica dels autònoms. Amb l'actual sistema, els autònoms catalans se senten castigats. Els ponents s'han referit també a allò que anomenen la campanya de la por o els arguments mesquins sobre les pensions que altres forces polítiques estarien esgrimint en aquesta campanya electoral. Una situació que resulta familiar per alguns dels assistents a la xerrada. Soc voluntària, doncs, també amb un puesto d'avis, doncs, que estic cuidant avis més joves que jo, i bé, tots aquests avis que hi ha allà sempre tenen aquesta por, la por, perquè esclar, estan mal informats, ells ja han fet la seva vida, ja diuen que ja en tenen prou de lluita, no? D'altra banda, Campuzano i Ginesta han assegurat que l'Estat espanyol estaria obligat a pagar les pensions a Catalunya durant el procés de transició cap a la independència.